m'has de dir 5 varietats de raïm, de qualsevol lloc. Què? N'hi ha 5 de varietats? Buah, nena. Uva dulce? Estem a Granollers, que em diguis 5 varietats de raïm s'endurà una ampolla de vi. Ja mires prou vi companyia, Frutada? No. És que no em sé cap. La carinyena blanca. Molt bé. Albasia. Molt bé. Vale? Sobirat parent. Tu, les varietats que n'hi ha menys a tot Catalunya, Ah, sí, pensa blanca. Si dius aquesta que et queda, guanyes una ampolla de vi. Pinot Noir no és de... Ja. Vinga, va, pansa blanca. Vale, ¿cuál Espérate, más? es que yo soy más de cerveza. M'agrada un altre. Poden ser de qualsevol lloc. Com es diu allò que m'agrada a mi? Ah, sí, ull de llebre. Vale, el moscat, allò que fa el moscat, vale? I després un altre, chardonnay. Molt bé. Super. L'última, va, l'última i t'endús l'ampolla. Garnatxa. Molt bé! Felicitats! Super! T'endús una ampolla de vi. Que la gaudeixis moltíssim. Moltes gràcies. Uva dulce?